Aquest és guapo, però me'n busca un altre. Adéu. Els braços, nois! Equilibri! Amb la dreta! Amb l'esquerra! El genoll, el genoll! Què feu al centre? Ostres, això sí que no m'ho esperava. No ho saps? Ai, que estàs lesionat. Ai, pobret, per això no balla. Molt bé, doncs esteu preparats? Mireu els grans que s'ho saben superbé. El baile del sapito. Un momentet, que hem perdut dues noies de Miquel. Te voy a enseñar que vas a bailar como baila el sapito, dando saltitos, tú debes buscar con quién bailarás, y aunque no estés solito, tú puedes bailar para abajo, giras y giras, y vuelves a empezar. És l'última, nois, vinga, energia, vos!